26 anys, embarassada de la seva primera criatura. Arribo a una escola mig fer en tots els sentits. Els espais encara sense definir, l'ideari pedagògic pensat en assemblees de mestres idealistes que pensen que canviaran el món tan gris com era amb una nova educació valenta. Pares i mares curtits en mil batalles de lluites socials per la millora del seu barri i de les seves condicions de vida. Lluitant perquè els seus fills i filles tinguin les oportunitats que ells mai no han tingut, amb la llengua catalana com a eina imprescindible d'aquesta lluita per fer un país de tots i totes. Sense adonar-nos, perquè la rutina diària és absorbent, fèiem escola entre totes, companyes i companys, alguns desapareguts quan encara no tocava. El John, la Montse Garrido. L'escola és i serà nosaltres, vosaltres i companyes que us quedeu. 33 anys volguts i viscuts al Salvat. Es diu de pressa, avenços, retrocessos, encerts i desencerts. Sempre amb la intenció que surtin al món fornades de nens i nenes, ciutadans i ciutadanes ben formats i conscients dels seus drets i dels seus deures envers les societats a la qual pertanyen. S'ha acabat la meva història al Salvat per passeig a Santa Coloma i començo una nova i desconeguda que ens ha tocat molt estranya. Les mestres sempre ho som, no es deixa de ser mestra d'un dia per l'altre. Ens tornarem a veure. Espero el millor per l'escola i per aquesta ciutat que tant m'estimo. Gràcies per tot. Agraïm molt aquest acte al Casal del Mestre, perquè la gent que vam tenir la mala pata de jubilar-nos amb la pandèmia i que després de tota la vida, com s'ha dit avui aquí molt bé, no? Com s'ha explicat avui aquí molt bé, de que hem donat, bueno, que ha estat la nostra vida, no? L'escola, i doncs la veritat és que ens vam jubilar una mica d'aquella manera, eh? I, bueno, jo ja no hi comptava, m'ha fet molta il·lusió aquest acte, em sento una mica més jubilada, i bé, només volia dir això i us ho volia agrair. Moltes gràcies. Recordo que els últims 3 mesos jo vaig patir molt. Vaig patir molt perquè jo veia que dels 25 nens per arrodonir que tenia a classe, havien 4 o 6 que no podien seguir. I jo deia, però no pot ser, és que no tinc internet, envia un correu, no tinc, bueno, el mòbil, no tinc, un missatge, sisplau, envia alguna cosa de la feina que faci el teu fill. I alguns feien fotos del seu fill i tal, i em donava una pena, perquè el que ha comentat abans, no? L'escola ha de ser solidària, de ser democràtica, participativa. I realment m'ha donat l'oportunitat de conèixer a grans persones, a grans mestres i conservar unes amistats molt importants que em duraran sempre. I gràcies i Santa Costa aquí amb mi. Agraïm al Casal del Mestre l'experiència que hem tingut per aquest reconeixement. Jo porto 44 anys en aquesta tasca. Ha sigut molt important per mi perquè sempre ho he tingut a gust. I bueno, volia agrair al meu equip, a la meva família i a tots que ens hagin acompanyat en aquests moments. Gràcies. Estic molt contenta perquè he fet durant tots els anys que he treballat, 40 crec, la feina que m'agradava. Que part d'aquesta feina l'he fet a Santa Coloma de Gramenet, 32 anys a Rosselló Borsell, 2 mesos amb la Lola, el Bernat Mitx estàvem, no? I que he après moltíssim durant tots aquests anys. Que només arriba aquí m'he posat contentíssima perquè aquí tinc 3 alumnes del Rosselló, de la primera època, i em jubilo al costat d'una de les primeres mares que van portar els seus fills a la nostra escola. Tot això és d'agrair, no? I dir-vos una cosa, que és una anècdota, i amb això callo, que quan jo treballava a Caldes de Montbui, en l'any 82, 83 o per any, no me'n recordo ben bé, jo, a través d'amics que tenia, i un d'ells era una mica de casta, jo venia al Casal de Mestres a buscar material pedagògic que es feia en aquells moments. L'Aurora no sé quantos, me'n recordo ja del nom. Sí. Com s'escriu un text escrit? Hi havia coses que si les podeu recuperar, valen la pena. Bueno, nosaltres no, però valen la pena. Coses molt ben fetes d'aquella època, que jo des de Caldes de Montbui venia a buscar aquí a Santa Coloma. Qui m'anava a dir que després em tiraria 34 treballant aquí a Santa Coloma. He estat molt feliç, molt contenta i aquí em trobo rodejada de gent que jo he estimat moltíssim, eh? En un moment determinat. Gràcies.
Jo vaig arribar al Rosselló i vaig pensar, hauria anat a parar una escola que semblava un laberint, amb unes escales, que es comunicava amb el Salvat, que et perdies per dintre. Però he estat encantada de la vida de treballar al Rosselló, tinc unes companyes meravelloses, que serem amigues també per sempre, i que si tornés a tenir 18 anys, tornaria a ser mestra, que ha sigut la passió de la meva vida. I em feia molta pena jubilar-me i després d'aquesta manera tan així, que un dia treballes i l'endemà no vas a l'escola, amb la pandèmia, que et fas una idea de com et jubilaràs i faràs, pensava, amb l'Empara deia, farem una festa i farem això i ho farem al pati i no sé què i no sé quantos, i res de tot això va ser. I clar, era com que no et havia jubilat, però ha sigut una feina per mi meravellosa. Gràcies. Perquè m'he jubilat aquest any de l'escola Josep Sol, de Santa Coloma. Em va passar una mica, fa 19 anys vaig arribar a Santa Coloma, no tenia ni idea. Vaig venir aniré per aquí, aniré per allà. Bueno. I bueno, que vull donar les gràcies, que he estat molt bé aquí a Santa Coloma amb l'escola durant tants anys. A més, és una feina que m'agrada moltíssim, la feina de fer de logopeda, educació especial. Meravellosa, ja em sento molt logopeda, jo crec que ho seré sempre, per això reivindico també la maestria dintre de la logopèdia. I donar les gràcies a aquesta, al casal del mestre, que no sabia, i moltes gràcies, i he tingut molt en compte tot el que s'ha dit aquí. Crec que és una gran iniciativa de poder pensar que podem fer alguna cosa després de jubilar-nos. I no sé, se m'han obert com algunes coses. I res, moltes gràcies, felicitats a tots que s'han jubilat, a les que ens hem jubilat, i als que us quedeu, doncs bona feina.